Troben un cos al riu Anoia, a l'altura de Martorell. Podria tractar-se de la jove que una riuada va arrossegar dissabte a Sant Llorenç d'Hortons, a l'Alt Penedès. La víctima que hem trobat és una víctima que, si es confirma, haurà fet llastimosament un recorregut de 11 quilòmetres i mig des del lloc on es va produir la volcada del vehicle. A l'Hospitalet de Llobregat, els Mossos investiguen la mort d'un home de 36 anys. Han trobat el cos dins un cotxe aparcat al carrer amb ferides de bala. I a Girona, una escola de discapacitats demana a la Generalitat la reincorporació d'una infermera a jornada completa. I treballa només 15 hores a la setmana i els docents han de subministrar la medicació als alumnes amb problemes neurològics greus. Hi ha molts nens amb botó gàstric, amb vàlvules i crisis epilèptiques, i sense la infermera els mestres sense formació es veuen obligats a atendre aquestes necessitats. Clar, la infermera és una tranquil·litat pels pares. A Torres de Segre, al Segrià, un grup de temporers malviuen en un campament sense llum i escalfant-se amb fogons de butà. Els pisos oferts per Càritas són insuficients per acollir-los a tots. I anirem a Colldejou, al Baix Camp, per saber com s'ho fan els agricultors i ramaders per vendre les produccions pròpies. Per facilitar-los la feina, s'ha organitzat un fòrum de comercialització de productes locals que posa en contacte productors i compradors. Bon dia. A quarts de 10 del matí s'ha localitzat el que tot fa pensar que és el cos de la noia que va desaparèixer arrossegada per l'aigua a Sant Llorenç d'Hortons. L'han trobat efectius de la Brigada de Manteniment de l'Ajuntament de Martorell, en aquest municipi i al mateix riu Anoia, però a 11 quilòmetres del punt on el corrent se la va endur. Iagma Monterde l'han trobada a poca distància d'on la noia desemboca al Llobregat. Sí, en concret l'han trobat en aquest petit pont que creua el riu Anoia al seu pas per Martorell. En aquests moments la policia científica encara està fent les tasques d'identificació, però tot fa pensar que el cos correspondria a la noia desapareguda dissabte a la nit, en part perquè la recerca ja s'ha donat per finalitzada i perquè s'ha ofert atenció psicològica als familiars per part de professionals del SEM. Recordem que la noia estava desapareguda des de dissabte, quan ella i el seu company estaven intentant creuar la riera de Can Francisquet, a Sant Llorenç d'Hortons, amb el cotxe, i els va sorprendre la riuada. Aquest és un punt molt conegut pels veïns de la zona, que saben que cada cop que hi ha pluges intenses, i dissabte era el cas, es posa molt perillós. De fet, fa 11 anys ja hi van perdre la vida 2 persones més. Després de fer l'aixecament de cadàver, els serveis funeraris s'han endut el cos. El riu Anoia ha arrossegat la víctima fins a un dels passos que porta a Martorell, al costat de l'església de Santa Maria. L'avís l'han donat els serveis de manteniment municipals. A conseqüència dels aiguats, la brigada de neteja ve habitualment a fer neteja de tota la zona aquesta que veuen vostès al darrere meu, i han apreciat un cos, una cosa atípica, no habitual. Els serveis d'emergència treballaven en la recerca des de dissabte a la nit. La jove i un noi de 19 anys anaven a una celebració familiar al càmping Camp Ferraguet de Sant Llorenç d'Hortons, quan el GPS els va portar per un camí de terra i es van veure sorpresos per una rierada. El noi va poder sortir del cotxe sa i estalvi. El cos de la noia es va veure arrossegat per un torrent que baixava amb molta força. Després de recórrer prop de 12 quilòmetres, ha aparegut aquest matí en ple centre urbà de Martorell. El dispositiu de recerca de bombers i Mossos era d'unes 60 persones i avui s'havia ampliat fins a la desembocadura del riu Llobregat. Dir-vos que en aquesta zona, justament en la que estem, ahir es va passar, es va poder fer el rastreig i no es va localitzar. Aquests cossos, en aquest cas, en aquest tipus d'escenaris, són dinàmics, es mouen, van pujant, van sortint de sota de la superfície, de sota del fons del riu, tornen a pujar cap a dalt i van variant de manera permanent. La recerca s'ha suspès i la policia treballa en la comprovació de les empremtes dactilars. Marta Planelles, TV3, Martorell.
I els Mossos també investiguen la mort a trets d'un home a l'Hospitalet de Llobregat. Cap a 2:15 de la matinada, la policia ha rebut un avís que hi havia una persona morta dins d'un cotxe aparcat al carrer. Quan han arribat al lloc dels fets, s'han trobat la víctima de 36 anys amb diversos trets al seient del conductor. Ara, agents de l'àrea d'investigació s'han fet càrrec d'aquest cas i estan investigant a la zona per aclarir l'homicidi. I un camió que transportava gas liquat ha volcat a la Nacional 230 a Sopeira, a l'altura de la presa d'Escales, i ha obligat a tallar la carretera en els dos sentits de la marxa. El vehicle ha sortit de la via en un revolt i ha perdut part de la mercaderia. Com que es tracta d'un material perillós, Protecció Civil d'Aragó ha posat en marxa el pla d'emergències que s'activa en aquests casos. El conductor del camió s'ha fet ferides lleus. Els vehicles es desvien per la Nacional 260. El personal i les famílies de la 50ena d'alumnes del Centre d'Educació Especial Públic Palau de Girona reclamen una solució urgent a la falta de personal mèdic, una necessitat vital perquè sovint s'hi donen situacions molt urgents, com ara crisis epilèptiques que ha de resoldre ara mateix el personal docent. És l'hora d'entrada a l'escola d'aquest Centre d'Educació Especial de Girona, on hi ha escolaritzats 51 alumnes entre 3 i 22 anys. Tots ells són discapacitats i presenten patologies que requereixen atenció continuada i especialitzada. Des de fa 9 anys que comptaven amb la figura d'una infermera a jornada completa, que els subministrava els medicaments i atenia possibles crisis, però aquest curs no se li ha renovat el contracte. Ara és el personal docent qui els ha d'atendre, sense formació ni experiència. Els pares se senten desprotegits. Els mestres sense formació es veuen obligats a atendre aquestes necessitats. Clar, la infermera és una tranquil·litat pels pares. Des del sindicat Ustec Estesa es denuncia la situació i demanen que es restableixi d'immediat aquesta figura. Estem des de ja gairebé al desembre i no hi ha hagut cap voluntat. De moment, l'única solució que s'ha donat des dels serveis territorials ha arribat fa 15 dies amb la contractació d'una infermera externa i on només se li ofereixen fer 15 hores setmanals, el que suposa 3 hores al dia i, per tant, deixant desatès gran part de l'horari escolar. Segons el departament, en pocs dies arribarà una infermera en jornada completa i han explicat que arriba tard perquè aquest any ha canviat el sistema i ara es cobreix de manera conjunta els dos departaments, Ensenyament i Salut. El compromís del Departament de Salut és que li aportarà o bé durant aquesta setmana o bé durant la setmana vinent. Per tant, això ja forma part, diguéssim, dels treballs interns. Amb la incorporació del Departament de Salut asseguren que també millorarà l'atenció de l'alumne, perquè a més de les hores d'infermeria s'implicarà l'àrea bàsica de salut i, per tant, es derivarà al pediatre o metge de família quan sigui necessari. Esther Bertran, TV3, Girona. I el que ara veuran és l'únic campament de temporers que s'ha cronificat ininterrompudament des del 2006 al Baix Segre. És a Torres de Segre, en una finca privada, i ara mateix hi ha prop de 20 immigrants vivint-hi en condicions molt precàries. Des de Benestar Social diuen que estan buscant una solució per recol·locar-los. La policia de Torres de Segre visita un campament que ja compleix 10 anys. En contenidors de càrrega per a camions s'apleguen immigrants que busquen feina a la campanya de la fruita a l'estiu. Aleshores n'hi ha més d'un centenar, però durant l'hivern se'n queden una vintena. Tots, menys un, s'amaguen de la càmera. ¿Tú te vas a quedar? Bueno, yo no puedo mover ahora porque yo está arreglando mi papel aquí. Mal, porque no es trabajo. Bueno, a veces sí sale trabajo, a veces si no, la temporada solo. Malviuen sense llum i escalfant-se en fogons de butà. Càritas denuncia les condicions del campament. És una situació que es va degradant a poc. Es degrada individualment, ho veiem en les persones que estem atenent, i després creiem que està creant una situació que el que voldríem evitar és que en un futur hi pogués haver fins i tot un cert problema de salut pública, no? En aquest sentit, no? Perquè són gent que després es relacionen, van a Torres, van al Alcarràs, vull dir que estan allí però es mouen. L'empresari propietari d'aquests terrenys prefereix no fer declaracions davant de càmera, però ens ha explicat que tot i que no ha convidat els temporers a venir fins aquí, fins al campament, tampoc no li fan cap nosa. Com que el campament es troba en una propietat privada, l'Ajuntament té dificultats per actuar-hi. Ha cedit aquest pis a Càritas, que en gestiona un altre al Alcarràs. En total, 12 places per acollir immigrants, insuficients per als que hi ha al campament. Càritas i Ajuntament demanen una solució definitiva a l'Estat i la Generalitat. Ara, jo sempre he sigut contrari a anar allí d'una forma amb els Mossos i es bandir a la gent d'una forma lletja, no? Aquesta gent han d'estar en un lloc o altre.
Primer el que hem de fer és buscar la solució en aquestes persones, on les ubiquem, on les col·loquem i després acabar amb el campament. Una dificultat afegida és que alguns temporers amb fort risc d'exclusió social no volen anar als pisos que els ofereixen perquè una de les normes que hi han de complir és no consumir begudes alcohòliques. Oriol Vidal, TV3, Torres de Segre. I avui s'ha tancat a Cambrils una trobada entre agricultors, ramaders i productors de la zona amb els comercialitzadors que arriben al consumidor final dels productes. El fòrum ha nascut aquest any, però amb l'impuls de la proximitat la idea és que repeteixi anualment. A Colldejou hi ha el Marcel i el seu ramat de 160 cabres. Els aproximadament 15.000 litres de llet anuals que produeixen aquests animals són la base per als formatges que elaboren ell i la Dolors, la seva germana. Tens d'aprofitar el producte, perquè si no, directe no hi ha res que valgui diners. Ni els cabrits valen diners, ni si vens llet tampoc val diners, per molt que en facis o per molt que en venguis. Llavors la solució que vam trobar era acabar de fer tot el procés dels formatges naltros. Avui la Dolors no és al poble, ha anat al primer fòrum de comercialització de productes locals de Tarragona i Terres de l'Ebre, organitzat pel Departament d'Agricultura. Trobem botigues gourmet, trobem restauració, per tant creiem que tant el producte fresc que nosaltres tenim com el formatge curat que també elaborem pugui ampliar aquesta cartera de clients. Cadascun dels 40 venedors té 3 minuts per exposar el seu producte als possibles compradors. Tenim de la mà i molt fàcils per a trobar, no? I el més xulo d'això és conèixer el producte que tenim al Camp de Tarragona, que moltes vegades no arribem a conèixer el que tenim a casa nostra, no? A la demarcació de Tarragona hi ha uns 500 productors amb el segell de venda de proximitat i a tot Catalunya són més de 2.500. És una gírgola de rècord i, de fet, és el que estan intentant l'Agustí i la Maria Dolors, que el bolet que van trobar de casualitat dissabte a la tarda entri al llibre Guinness dels rècords, ja que no es té constància de cap altre exemplar tan gros d'aquesta espècie. Pesava 3,5 quilos quan la van arrencar de la soca de l'arbre i els va costar que no es trenqués per aquest pes. Mentre esperen que arribi el notari per certificar que és la gírgola més gran del món, n'han agafat els brots més tendres per fer-ne un bon guisat. No ens ho crevíem perquè, com ell havia dit, això és un plàstic. I jo li deia, no, això són 2 pedres que t'han posat aquí. I després, al veure que era això, ens van mirar i ens van posar a riure tots dos. La feina va ser per arrencar-la, perquè com que era grossa i ben arrapada, no la podia arrencar. Me va costar una mica, però bueno, la qüestió era portar-la cap a casa. La gírgola gegant tanca la part comuna del Comarques. Comencen les edicions que fem des de Tarragona, Lleida, Barcelona i Girona. Un xoc entre 2 vehicles a la C12 a Lleida causa una ferida lleu i complica la circulació en aquest punt. En el moment de l'accident hi havia una intensa boira. Sentirem els grups de cant coral que ha creat la Fundació Orfeó Lleidatà amb veïns i infants del centre històric. Vol servir com a eina de cohesió social. El Lleida Esportiu empata a Sabadell i se situa a 3 punts de sortir de la zona de descens. De moment, no ha aconseguit cap victòria fora de casa. Bon dia. Una dona ferida lleu és el balanç de l'accident de trànsit que hi ha hagut aquest matí a la C12 al terme municipal de Lleida. En el sinistre s'hi han vist implicats 2 turismes que han xocat. Un ha sortit de la via i l'altre ha quedat entravessat a la carretera. L'accident ha dificultat la circulació en aquell punt. Durant més d'1 hora, els Mossos s'han vist obligats a donar pas alternatiu. En el moment de l'accident, en aquesta i a la resta de carreteres de les comarques de Lleida hi havia mala visibilitat per culpa de la boira. A la 2, a Alcarràs, la visibilitat era de només 50 metres. Una trentena de pagesos convocats per la Plataforma per a la Defensa de la Fruita Dolça s'han manifestat aquest migdia a Mollerussa. Els manifestants acompanyats de tractors s'han dirigit en caravana per l'antiga Nacional 2 fins a l'entrada del supermercat Mercadona, que avui ha obert portes a Mollerussa. Els pagesos han bloquejat l'accés al pàrquing del supermercat i han entregat fulls als clients amb les seues reclamacions. Denuncien que els preus a la baixa que paga la cadena de supermercats a les distribuïdores es tradueixen en uns preus miserables per als agricultors.
La Fundació Orfeó Lleidatà, amb seu al centre històric, s'ha proposat obrir-se al barri fent servir la música com a eina d'integració i cohesió social. Professors del centre imparteixen tallers de cant, coral i batucada, tant a l'escola com al mateix Orfeó, amb l'objectiu de fer barri entre veïns i nouvinguts. Classe de cant coral a l'escola Cervantes. Una professora de l'Orfeó Lleidatà els fa una sessió especial. Són infants de famílies del barri del centre històric amb risc d'exclusió. Per això, un dels principals objectius d'aquesta iniciativa és treballar la cohesió social. El que intentarem és que puguin fer un final de curs amb la canalla i de l'Orfeó Lleidatà, evidentment, fent un concert tots junts i que veguin ells que es troben, que estan bé també amb l'altra canalla que fan música perquè s'ho poden permetre. Les classes són una iniciativa de la Fundació Orfeó Lleidatà, que vol implicar-se en el barri on té la seu. Ha creat grups de batucada i cant coral gratuïts i oberts a tothom. Ens semblava que en el centre històric i en un entorn tan divers la música realment pot ser una eina molt útil i molt potent per crear ponts de contacte entre persones i comunitats. I els ponts han unit veïns del barri de tota la vida amb nouvinguts. Para salir un poco en casa, como no estoy trabajando, ya paso el tiempo con ellos, con mis amigas, lo ven cada lunes, que el domingo ya tengo prisa para que llegue el lunes para ver todos. Nos uneix més, jo crec. S'ha de fer coses aquí al barri, perquè s'ha perdut molt, que abans això era el rovell de l'ou, i ara hauríem de tornar a recuperar una mica, en la gent nova que ha vingut, en la gent de fora. Amb la implicació de la Fundació La Caixa, la Paeria i la resta d'entitats del barri, l'Orfeó vol aconseguir que el centre històric soni diferent. Uns 2.800 esquiadors han estrenat la temporada aquest cap de setmana al Pirineu de Lleida. 1.800 ho han fet a Baqueira-Beret, l'única estació d'esquí alpí que va obrir parcialment amb 20 quilòmetres de pistes. Els complexos d'esquí nòrdic de Tuixén, l'Avança, Lles i Sant Joan de l'Erm, que feia molts anys que no podien obrir tan aviat, han atret un miler de fundistes. La resta de les estacions lleidatanes obriran aquest divendres. El Departament d'Agricultura subvencionarà la creació de plataformes de comercialització que donin servei a diferents entitats i les facin més competitives. Ho va anunciar el director general d'Alimentació, Qualitat i Indústries Agroalimentàries, Antoni Díaz, en la commemoració del centenari de la cooperativa de Linyola. Aquesta entitat encara el futur amb una inversió de prop d'1 milió d'euros per ampliar les instal·lacions als afores del poble amb una nova nau que tindrà entre 2.500 i 3.000 metres quadrats. Les obres podrien començar d'aquí a 2 anys. Les desfilades de moda han estat un dels elements que més ha cridat l'atenció al públic visitant de la primera Mollerussa Events, una fira nocturna vinculada al món de l'oci i de les celebracions. El certamen que s'ha fet a la capital del Pla d'Urgell aquest cap de setmana vol ser un aparador d'un dels sectors més destacats de la ciutat, el comerç. En total hi han participat 24 firmes que han exposat els seus productes mitjançant activitats i propostes lúdiques que han fet d'Events una fira dinàmica i interactiva. El cap de setmana ens ha deixat mals resultats per als dos principals representants del bàsquet lleidatà i en futbol. El Lleida Esportiu empata a 1 contra el Sabadell, un resultat insuficient per sortir de la zona de descens. L'angoixa i la necessitat de punts agermanava Sabadell i Lleida Esportiu. Els de Gustavo Siviero somiaven a trencar la ratxa de 3 derrotes seguides i Fran Moreno posava la primera pedra per aconseguir-ho amb la col·laboració d'una cama rival que va enverinar el seu xut. A la represa, els locals es van treure els nervis de sobre i Chomin Bárcina, que havia entrat al descans, va culminar amb encert una bona combinació del seu equip. L'afició arlequinada va passar de l'alegria a l'ensurt. Valiente va estavellar el seu xut al pal. A sumar, encara que fos un punt, es va conformar el tècnic del Lleida Esportiu. El esfuerzo del equipo, el juego también ha sido para estar ilusionados y ojalá este partido nos sirva para empezar a ir para arriba. 3 punts és el que separa els lleidatans de la zona lliure del descens. Tercera derrota consecutiva de l'Actel Força Lleida, que no acaba de trobar una nova identitat després de la marxa a l'ACB del bas eslové Luka Rubnik. A Barris Nord i contra el Leimar Corunya, els de negre només van trobar el camí en el tercer període, però en l'últim van perdre la fluïdesa en atac i van encaixar més 27 punts. El jugador format al planter Gerard Sevillano va tornar a ser el millor local, però amb els seus 15 punts i 6 rebots no n'hi va haver prou per plantar cara a un equip gallec amb uns quants jugadors amb excel·lent canell.
El Cadí, ara mateix a la 6a posició de la classificació, va fer un pas enrere en la seva ambició d'entrar a la Copa de la Reina. El Guernica va guanyar d'un punt al municipal i es va assegurar la classificació per primera vegada. En un partit de percentatges baixos i alternances en el marcador, l'equip de Joan Carles Pie es va veure penalitzat per 18 pilotes perdudes. Carter, de l'equip basc, amb 24 punts, i la catalana Georgina Vehí, amb 18, van ser les màximes anotadores d'un partit igualat que es va decidir per un tir lliure de Sormendi, 53-54. És la Corau Margalida de Bossost, una de les 18 formacions musicals que han participat en el projecte Castanya.cat, una iniciativa del Departament de Cultura per fomentar el català i l'occità a través de la música. Ahir van actuar amb altres grups i solistes en el concert que posa punt final a un projecte que també pretén ajudar-los en el seu llançament artístic. I encara més música, la que va sonar dissabte a les 2 sessions del Mama Pop, el concert solidari per recaptar fons per a la investigació del càncer de mama. L'Auditori Enric Granados es va omplir de públic totalment entregat als èxits del pop-rock espanyol dels anys 80. S'hi van recaptar 25.000 euros. Amb alguns dels millors moments del concert ens acomiadem. Fins demà, bon dia. Las chicas desnudan sus cuerpos al sol. No des un paso, no des un mal paso. Esto es una escuela de calor. ¡Camilleya, que estás más arriba, Quiero salir de aquí, tarde en la calle al sol de poniente. Hay tribus ocultas cerca del río, esperando que caiga la noche. Estoy hace falta valor. Bon dia. Després d'un cap de setmana mogut, fotografies com aquestes d'aquest cumulonimbus Arcos associat a aquesta forta inestabilitat. Avui, en canvi, a primera hora hem començat amb un ambient més fred i amb un temps més tranquil. Temperatures sota zero cap al Pirineu, 1 grau sota zero a Arties, a Tremp, també ambient fred cap a Ponent Pla de Lleida, amb boires que dificultaven la visibilitat a primera hora, en aquest cas des d'Ivars d'Urgell o també des de Tàrrega. Unes boires que els hi costa d'aixecar-se en aquest sector de Ponent Pla de Lleida, en canvi, amb més sol cap al Pirineu i Prepirineu. I demà, una nova tongada, una nova pertorbació que ens afectarà, amb núvols que aniran augmentant d'oest a est, al matí encara amb algunes escletxes i amb temperatures més baixes, i en canvi, de cara al migdia i tarda també poden arribar fins i tot algunes precipitacions. Tot això farà que les temperatures els hi costi més de pujar. Acabem veient imatges d'avui a primera hora des del Port del Comte.